Hola, ja he vist tots els preparats que fem per Nadal i no, mira. Com pots veure, ho hem dividit en tres seccions. Hi ha dalt de tot els rellenos per grups, els rellenos individuals o els preparats per fer el forn. De rellenos per fer el grup, doncs mira, tens el pau petón, tens pollo, llom o ternera. Què és un pau petón? Jo t'ho explico. Un pau petón és un muntatge que fem amb cuixes de pollo sencers i amb els que se pot jugar en sa mida, així que pot ser com a mínim de 4 persones i de gros fins que t'hi cap a dins el forn. Després, de rellenos individuals, pues com qui sempre està que un que si no vol pollo, l'altre vol porc, que si un no vol panses, que si altre sí. Però mira, el més bo de fer de tot, quan hi ha tant de triats a la taula, és fer un relleno individual, així cada un pot triar el que vulgui. I a baix de tot, en els preparats, pues hi ha un palo que feim sempre i aquí vam veure que posa terrinars. Pues això d'aquí és nou d'enguany. Ve a ser la carn picada mesclada amb el que te posa baix a la llista i se fa dins un motlo. I així no du una cobertura de pollo o una cobertura de llom, és tot el mateix. Que no tens la teva llista? I doncs vine al súper a cercar-la o si no mira la nostra pàgina de Facebook que també hi haurà la foto penjada. I doncs ja saps, si tens qualque consulta o vols fer una comanda, vine a veure'm-nos o telefona-mos en el número que te surt aquí baix.